Jo rebia moments que, clar, jo li feia reptes, perquè és així com s'avança. I ella, vols dir, no puc. I jo, i tant si pots, clar que pots. La feia anar a congressos, li feia fer presentacions, i clar, fa molta impressió, perquè quan estàs amb especialistes i has de fer un debat d'idees amb persones, no, del món acadèmic, que evidentment no tindran cap compassió si convé, destripar intel·lectualment, tot és molt civilitzat, però intel·lectualment, uns determinats arguments, és una prova de foc important. I ella havia de passar per aquest camí. És molt diferent estar en una aula que després estar en aquesta mena d'àgores del coneixement i del saber que són els congressos. No? I jo volia que ella es foguegés en aquest espai perquè sabia que la prova la superaria amb escreix, com així va ser. De vegades em necessitava a mi entre el públic i jo li deia, quan tu pensis que no pots, mira'm, i jo estaré allà per donar-te força i continuaràs. I si ha continuat, ara ho veuran, perquè ara la sentiran parlar i ho veuran. Però l'evolució que ha fet en aquest sentit, jo crec que és la millor manera de veure com els coneixements s'han integrat en la seva vida, de manera natural, orgànica, no? I l'han vertebrada i li donen aquesta força i aquesta tranquil·litat amb la qual ella ha incorporat tots aquests sabers i ara ens els ofereix en forma de llibre. Fervent i fervorosa, no? Efervescent en l'interior del curs, perquè vam voler entendre aquest poema. I aquesta és una mica la metàfora, no? Amb la qual jo em permeto de poder parlar del llibre de Loreto en un cas concret, que és aquest poema. Fixeu-vos com s'ha de llegir aquest poema i com el vam llegir en el màster. Les paraules canvien el significat. Fixeu-vos que si llegim així, no? Ara jo estic fent la traducció, les paraules canvien el significat. Bueno, és més, perdoneu, podem fer això, perquè resulta que el vam traduir finalment, entre tots. I en vam fer una versió digital també. Senzillament dic, I'm simply saying, jo només dic que les paraules canvien el significat, es despleguen més enllà de les llengües, no podem trobar connexions, no entenem la història, seria molt més senzill si les teves pensades es mantinguessin en les línies. Per què tot el que saps acaba en puntades, o en punts suspensius? I aleshores jo vaig dir, ara hem de llegir aquest poema. I es llegeix així. Les paraules canvien el significat, els poemes canvien el significat, les semblances canvien el significat, els patrons canvien el significat, els records canvien el significat, els temps canvien el significat. Heu vist com la paraula resulta que portava dins com un joc de nines russes que s'ha obert i s'ha anat desplegant per aquí. Llavors un pensa, calla, que si es toca i es desplega, doncs ara toca fer això amb totes les paraules. Es comença a complicar la cosa per moments, com podeu veure. Llavors tornem, no? Les paraules canvien el significat.
les relacions entre persones, les relacions en general entre les coses, les paraules canvien, les revelacions, les paraules revelen intencions. Clar, però hem dit ara, ostres, però si només no hi havia paraules, sinó que hi havia totes les altres, com ho fem? Veieu que hem d'anar llegint? És que faig el gest així perquè és com s'ha de llegir. Buscar cada una de les paraules que està inclosa dins la paraula a paraula amb cada un dels canvis que es produeixen. Ja els tenia tots revolucionats, dient, per favor, podem trobar una coseta més senzilleta per treballar. Perquè jo ara estic només tocant-lo, no? Però fixeu-vos com la música també va mostrant, la música no és gratuïta, ens col·loca en l'estat d'ànim de poder llegir. Penseu que és una lectura com molt personal, ara ho sentim aquí, però si tu ho estàs sentint a casa amb els cascos, fixeu-vos, no podem trobar les connexions, i resulta que tot el text, ho veieu com s'ha desplegat? No entenem la història. I ara fixeu-vos, no, com les paraules volen, cauen, no podem anar sota de la història, no podem descobrir la història, no podem recuperar la història, no podem restaurar la història, i aquest restaurar, no? Com el significat es basa en allò que queda fix, i aquest és un poema que es mou. El significat d'aquest poema depèn de tot aquest moviment i de la combinació d'aquests moviments. Ara fixeu-vos què passarà quan toqui la paraula, la que està en negreta, hem vist que és la que es belluga, no? Fixeu-vos què passarà quan toqui la paraula, seria molt més senzill, perquè es complicarà tot quan em toqui la paraula senzill, seria molt més senzill i llavors tot es complica. Desapareix el text. Ara n'apareix una dalt, una baix, en un color, en un altre. Com ho llegim això? Llegim la part de dalt, la de baix, la del mig, i quan ho toquem resulta que se n'ha anat. Ho veieu? És a dir, la dificultat estriba en estudiar estratègies de lectura, en intentar capturar el text, un text que se'ns ofereix en una posada en escena amb què l'aliança és amb el moviment, amb la forma, amb el color, amb la música. I així és com tot es va llegint, tot el poema, jo ara ja no ho faré més, ja he posat prou de la seva atenció, però fixeu que apareix la imaginació, la percepció, la contemplació, la connotació, la contenció, fixeu-vos que són ocells, però també són com creus, apareix, es torna complex, parla de les ombres, parla del sol, el chiaroscuro, aquest espai d'ombres, el secret és saber aconseguir llegir aquest poema, i quan tot el poema ha estat desplegat, llegit, els amors, els amants, la lectura que hi ha en direcció amunt, avall, la profunditat, la lectura de la literatura digital és sempre un exercici de papiroflèxia que es desplega davant dels nostres ulls. Quan tot això s'acaba, ells van dir, bueno, això és complicadíssim. Jo deia, però no està acabat el text. I tots, encara n'hi ha més. Dic, sí, perquè la literatura digital és aquesta exploració. I jo els deia, heu trobat el llapis? I ells no trobaven el llapis. I resulta que el text l'has de tocar també en els seus marges. Què més és sagrat, a més de l'amor o la mort? Fixeu-vos que parla del codi. I aquí el codi és el codi de programació, que és el que fa que el text sigui d'una manera o d'una altra. O fixeu-vos aquí que surt un text que puja, que el secret està en trobar el lloc que activa el text. O, finalment, el llapis. El secret, en aquest cas, està dins de l'armari de Barba Blava. I això ens remet als clàssics, a Ferró, que en tancaven a les dones i les assassinava. Tenia una habitació tancada i els deia, sobretot no entres aquí. Però com que les dones són tafaneres per definició des de la Bíblia, les dones entraven i es morien. O sigui, fixeu-vos la feina que representa llegir la literatura digital, amb un exemple que us hem posat aquí. Loreto això ho fa amb una minuciositat, amb un rigor, amb una excel·lència, amb una autoexigència, amb un domini de la bibliografia, amb una pertinència de les cites que cada moment tria per anar desvetllant aquests secrets. I aquí teniu que podreu llegir aquest mateix poema que en el màster el que vam fer és convertir-lo, traduir-lo a partir de la feina que havien fet els estudiants i que ara aquest poema pugui ser desxifrat també en català de la mateixa manera, amb la mateixa forma com ho va fer l'original de la Nina Lassa. En tot aquest procés, evidentment, comptant amb la seva complicitat, amb el seu acompanyament i estant al nostre costat també per resoldre els dubtes.
Tot això que jo ara he fet d'una manera molt ràpida, no es pensin, jo ho puc fer millor, eh? Però ho estic fent molt de pressa per deixar espai en el Laureto. Laureto ocupa 30 pàgines del llibre per explicar aquest poema. 30 pàgines de dissecció d'aquest poema. Fent aquesta lectura profunda, assenyalant, no? Fent-nos de guia perfecta per entrar en aquests poemes. I com ho ha fet amb el I'm Simply Saying, aquest només dic de la Dina Larsen, ho fa amb tota la resta. Jo diu, el títol de lletres, aquest poema, i diu, quan les paraules es creien encara dibuix, o cabra, o bèstia rampant, o defensa de l'unicorn, o home, o mà, o llet damunt les galtes, o vent que ombreja les muntanyes, o gebrada de fred damunt la pell, o somni d'un millor abric. Laureto ens ofereix el millor dels abrics possibles per acarar-nos a la intempèrie de fer el salt, a trobar-nos amb la paraula lliure, en moviment, que desafia, cada vegada ens interpel·la, ens fa por, doncs podem entrar-hi de la mà d'una extraordinària guia com és Laureto Domènech. Felicitem-nos, doncs, perquè les publicacions de la Universitat de València hagin confiat en ella, hagin fet aquesta feina doble de confiar en ella per treure-ho en valencià, per treure-ho en castellà, perquè aquest llibre pugui anar fent adeptes per la literatura al final de la mà d'una gran especialista com és Laureto. Moltíssimes gràcies. L'he descobert perquè a mi em feia molt feliç i estava tenint unes experiències emocionals, intel·lectuals i vitals en el meu aprenentatge com a lectora en tot això del màster, però no sabia si seria capaç, perquè ho havia de fer en paper, perquè jo soc professora de secundària, estàs molts anys en la pràctica diària, en la docència, buscant estratègies, activitats, però deixes una miqueta de banda la lectura teòrica, l'estudi d'investigació, te vas formant en cursos molt pràctics, però no tens el temps i no hi ha tranquil·litat necessària per a seure a estudiar i a reflexionar, però al mateix temps jo volia fer-ho perquè pensava, si jo en escola no podré fer això i ara que tinc l'oportunitat de fer-ho, ho vull fer, perquè en escola només podré fer la part pràctica, la part didàctica, i ara tinc la possibilitat de seure a estudiar i de veure això bé com és i això que tant m'agrada, fer-ho. I vaig tirar avant. Gràcies a l'equip que formem Francesc i jo, i que ell em va dir, sí, tu tranquil·la que tindràs temps d'escriure i vam anar fent. Per tant, per a mi és part d'un projecte vital, aquest llibre. Per tres motius o per tres aspectes. En primer lloc, per la meva relació amb la lectura i la poesia. Jo sempre he sigut molt lectora, sempre m'ha agradat molt llegir. Jo recordo la primera vegada que vaig llegir en valencià. Tinc gravat el record en la memòria. És una anècdota molt infantil, però a mi m'agrada molt recordar-la perquè jo ja llegia, perquè sempre en els fàrbols te fan llegir les síl·labes i tot això, que recorde que m'avorria molt. Això no ho he dit molt en públic, però l'he comentat a francès quan fèiem allò de mame, momu i tot això. Però després en l'HB, recorde que amb doña Vicenta van tindre un llibre de text que es deia Volatopi, que el va fer Carme Miquel, i quan jo vaig obrir el llibre i vaig llegir, vaig pensar, si puc llegir com pense. I clar, és que el cas era ixe, que jo parlava en valencià, pensava en valencià, però no ho havia llegit mai escrit sobre el paper. I els meus pares, ara faré un agraïment als meus pares perquè estic... se m'ha despistat, però volia dir-ho, els meus pares sempre darrere de mi i jo demanant els llibres i ells comprant-me llibres. Els meus pares m'han donat la millor herència que em poden donar, que és totes les facilitats del món per a jo aprendre i estudiar el que jo he volgut i de la manera que he volgut. A Anglaterra aprendre anglès, cursos d'anglès, filologia, estudiar a València, filologia catalana, i si després volia fer pràctiques. I jo sempre els dic, és que això és el que m'ha fet a mi ser persona, no? Perquè és fer del teu camí, és buscar, és mirar els teus interessos. Sempre dic que això és
el més important que m'han donat ells, a banda de tota la resta, de l'educació, de l'abric, del menjar, del suport i la confiança plena que han tingut en mi. Però clar, jo sempre he demanat els llibres i mon pare, ja te l'has llegit i no te'l pots tornar a llegir. I ja no te'n recordaràs i vols tornar a pel primer i sí, jo era molt lectora. Però la meva relació amb la poesia mai ha sigut bona, perquè en la universitat et fan estudiar la poesia d'una manera que és molt... que és molt poc agradable, que moltes vegades deixa de banda el poema i se'n va a buscar l'autor, les fases de l'autor... I clar, jo quan vaig començar a llegir aquests poemes que m'agradaven tant, vaig pensar si la poesia és bonica i jo per què no llegeix poesia? I vaig tornar a recuperar els poemes que havia deixat en la facultat, els vaig tornar a llegir, els miraven uns altres ulls, perquè quan tu vas evolucionant, quan vas fent-te major, quan vas tenint experiències de vida, vas llegint les coses d'una altra manera. Jo ara ho veig en la meva filla que està dormint perquè la pobra està rendida, com li dona cosetes perquè ja jugue i a les 2 setmanes li dona la mateixa cosa i la mira en uns altres ulls. I ho fa d'una altra manera, això passa bé, igual una cosa que ja la deixa de banda, però mira el color o mira la textura i dic, si és que això ens passa a les persones en la nostra vida, que anem passant el temps i vaig mirant les mateixes coses i les veus en altres ulls. Jo vaig recuperar l'amor per la poesia a través de la poesia digital i se va crear un... com un moviment d'anada i tornada, no? Com un flux que anava dels poemes en paper als poemes en digital i tot se relacionava. I després la meva relació amb els estudis, via els meus pares que he comentat, i per últim la meva relació amb el màster, no? Que jo vaig anar a Beneixama a viure fa 10 anys, em vaig casar amb Francesc i vam pensar, i què fem? Tu en Gandia en un institut, jo en Torís en un altre, anem al sud, que segur que tindrem plaça, perquè allí no vol anar ningú. Recordo que quan van demanar P3 en les adjudicacions tot el món va aplaudir, perquè no volien anar allà. I Beneixama és un poble molt xicotet, de l'Alcoià, té 1.400 habitants, no pots anar a Alacant a fer cursos perquè estàs lluny, no pots anar a València, i vaig dir, doncs faré un màster a distància de l'ordinador, vaig buscar literatura, vaig trobar el màster, vaig veure el currículum de Laura Borràs i vaig pensar, jo he de fer este màster perquè té una professora així, que té aquest currículum impressionant, per tant, jo vull que m'ensenya una professora que sap tant, no? És, per tant, un llibre que va molt lligat a tot això que vos dic, a aquest procés i a aquestes experiències i a aquestes sensacions i sentiments. És un llibre on faig de lectora de poemes. Un llibre de poesia digital, que és una cosa d'ordinador, i sempre que pensem en ordinador diem nou, però no és nova, perquè el primer poema electrònic és de l'any 1959. Jo sempre dic que és de l'any 1959 perquè són molts anys. I els primers hipertextos narratius són dels 80, finals dels 80, principis dels 90, vull dir, una pila d'anys. I fins i tot n'hi ha moltes obres que d'això no hem parlat perquè seria un altre tema que ja ni tan sols es poden llegir perquè els programes en els quals es llegien ja han caducat i ara n'hi ha fins i tot equips de persones que fan arqueologia digital, que se dediquen a fer programes per a poder llegir de nou aquelles obres que s'han quedat obsoletes perquè tot este món va molt a pressa i canvia molt ràpidament. És molt emocionant ser lectora en l'era digital perquè és un espai i és un temps que tot va molt ràpid i tot canvia i te sents com en primera línia dels canvis. I això és difícil, o és difícil no, sinó que de vegades no pots, ho agafes amb pinces perquè no pots quasi ni ser conscient dels canvis, però te fa estar molt alerta, te fa estar en un estat d'alerta de comprendre allò. I això és una sensació molt bonica a l'hora de llegir, perquè te fa mirar d'una manera dinàmica les obres i els poemes. Els poemes digitals, com el que vos ha mostrat Laura, si voleu després jo vos mostre un altre de l'altra autora, que és les dues autores que jo he llegit, tenen moltes implicacions.
moltes implicacions en els lectors i en la literatura. Implicacions molt profundes perquè estan en un espai que és molt especial. L'espai digital o electrònic és molt especial. És un espai que conté tots els espais i que ens conté a nosaltres, però estem dins, però al mateix temps estem fora. I clar, això vol dir que has de tindre en compte molts factors. Té moltes implicacions físiques, perquè és com ens disposem davant d'un ordinador, d'un mòbil, d'una pantalla, i com la toquem o no la toquem, o la mirem i no la mirem, i això en un llibre no passa perquè el llibre és una tecnologia que té ja una llarga tradició i que sempre l'assumim de la mateixa manera, i en canvi amb tot això cada any hi ha coses noves que has de tocar-les d'una manera, has de fer una cosa, has de fer-ne una altra, i clar, són implicacions físiques, però les implicacions físiques també són intel·lectuals. Torna la meva filla. Jo és que ara estic fent un màster en filla, i clar, estic aprenent molt de la meva filla, perquè veus un ésser humà que està evolucionant i com ella creix intel·lectualment a partir de tocar, que és el que ella està fent ara, perquè ella no té les paraules per a poder expressar tot el que li passa, però jo veig que el creixement intel·lectual es dona a través de l'experiència física. I això ho tenim molt oblidat en els estudis, però en aquests poemes se recupera. Que tu quan toques el poema d'una manera, això vol dir una cosa. I si no toques d'una manera, no vol dir això. I clar, incorporar el tacte, incorporar la sensació, la sensorialitat a la lectura, és recuperar aspectes que són molt vitals, però que sempre han estat presents en la literatura, no? I té moltes implicacions culturals, perquè clar, tots no tenim el mateix accés al món digital, depèn de la cultura, ho enfoques d'una manera o d'una altra, suposo que en Orient no miraran de la mateixa manera que ho mirem en Occident, i clar, és un món grandíssim d'implicacions, no? Tot això sobre la literatura, que és molt interessant. Jo diria que pot ser la literatura digital i la poesia digital és un fenomen poc conegut, per això se pensa que és nou, quan ja té molts anys, però és poc conegut, però no és gens elitista. Al contrari, és molt democràtic o democratitzador, perquè totes les obres estan accessibles en la web, en internet, i els seus autors i autores les han deixat allà sense cobrar res. Les podem llegir lliurement, estan totes pràcticament en obert. Només se paga un poquet les que tenim en el mòbil o les que tenim en iPad perquè Apple o perquè el Windows fa pagar uns cànons i has de passar un procés de selecció, però no són obres que estan dins del que és el mercat cultural literari. Estan una miqueta al marge. Per això és molt democratitzador. És també un món, o sí, una literatura molt femenina, perquè hi ha moltes dones que fan literatura digital, que escriuen literatura digital. També és feminista, perquè reivindica ixa veu de dona, ixa manera de sentir de dona. L'obra de l'univers de Stephanie Strickland té tot un món de la dona que està ahí, perquè el descobrim, però feminista, però no només feminista, sinó molt social, de molts altres moviments reivindicatius d'aspectes amagats o silenciats o no tan coneguts. Diguem que cada autor li dona el seu aire d'allò que vol expressar. N'hi ha moltes obres també que són més literàries i que parlen de literatura, n'hi ha moltes obres que parlen de la literatura, del que és la literatura, del que significa llegir. N'hi ha molta diversitat, però sí que veus que n'hi ha aquest interès social per donar una veu o mostrar visiblement realitats que no són les més conegudes o les majoritàries. Jo crec que perquè és una literatura que està una miqueta al marge de tots aquests circuits i de totes aquestes maneres que ja he comentat. La poesia digital és molt acadèmica, perquè en tota Europa i en Amèrica n'hi ha uns estudis literaris en humanitats digitals que estan en totes les universitats, així només estan els del màster i els de la Universitat de Barcelona a través del màster, és el grup Menella, n'hi ha molt poc, n'hi ha un article de Laura que jo cite al llibre que podeu fer-vos una idea del panorama a l'estat espanyol, quin és en els estudis literaris,
no, les universitats de moment no estan apostant pel tema digital en referència a la investigació, a com tots els estudis històrics, antropològics es comporten o com s'implica internet. I se van tancar facultats també. Però és acadèmic, però al mateix temps és molt transversal i molt obert, perquè és molt accessible i tots els autors que són acadèmics, que són investigadors, també fan molta divulgació de les seues obres i van a performances, i van a mostrar-les a museus, i van a fer conferències, i és un món molt obert. No és un món com un departament molt tancat dels especialistes que ningú pot anar perquè no el coneixen i no té un nom. La prova està així, no? Jo soc professora de secundària, treballo en un institut i m'he relacionat amb les autores amb una cordialitat i amb una generositat per part d'elles que m'han donat totes les facilitats per accedir a la seva obra, cosa que no sé si haguera pogut fer en un departament concret i en alguns estudis més concrets. L'autoria de les obres moltes vegades és compartida, perquè de vegades, per exemple, Stephanie Strickland ha escrit la seva obra en col·laboració amb una dissenyadora gràfica i programadora. Les dues l'han escrit en col·laboració perquè Stephanie Strickland volia fer l'obra literària i no tenia els mitjans de saber tecnologia per a poder-ho muntar o crear, i en canvi Dina Larsen, ella és autodidacta i ella està fent hipertextos des dels anys 80 i ha après a com funcionen els programes i ella ho va fent, les seues pròpies obres, va experimentar. El poema digital que ha llegit Laura, heu vist que té unes paraules, que té moviment, que té una música, són les implicacions més profundes que té el mitjà digital sobre la literatura. Les més profundes sobre el fenomen literari, sobre les lletres, sobre la història que es conta o el poema que s'expressa. Perquè has de llegir molts factors al mateix temps. Has de llegir el moviment, què signifiquen els moviments. Has de llegir el text primer, les paraules. Com es mou d'una manera o d'una altra. Sabem que un moviment ràpid no és igual que un moviment lent perquè signifiquen coses diferents. I segons la paraula signifique, si es mou ràpidament o lentament, li dona un altre significat. Has de llegir el color, moltes vegades. Has de llegir la lletra. Fins i tot la tipografia, en alguns poemes has de llegir, perquè diferents tipografies, que també està la connotació visual, que donen diferents missatges. Has de llegir el temps de l'obra, perquè el temps de l'obra en el llibre és el teu temps, tu tanques el llibre... Està somiant. En poemes digitals, o no sabem. Tu tanques el llibre i pares i continues en un altre moment, però en un poema digital no pots parar i seguir en un altre moment. L'has d'acabar i de vegades no saps ni on acaba, perquè n'hi ha obres digitals que tenen molts enllaços i que de vegades no es pots navegar tots. I has de llegir el teu propi cos, quan llitges l'obra, tots els moviments que has fet, totes les sensacions que has tingut, i tot això s'ha d'incorporar a la lectura. Per tant, és una experiència de lectura molt àmplia i molt profunda i molt bonica, que jo us convido a fer a través del llibre i a descobrir aquest món que cada vegada va evolucionar, sobretot a partir de les aplicacions mòbils. Sempre mirem internet com una cosa des de fora, no? Estem en el Facebook, estem en el Twitter i allò és com l'ordinador està ahí, a l'altra banda està el Facebook. Però és que en aquest món estem dins, perquè en el moment que tu dius, poses la teua paraula allà, tu estàs dins del món. Igual passa amb la literatura. Què passa quan posem la literatura dins d'internet? Passa això i moltes altres coses, no? Totes les comunicacions, amb els autors, amb els lectors... N'hi ha una dimensió social que és important. I quan nosaltres els lectors estem en internet, què passa, no? Que te posiciones davant de l'ordinador d'una manera determinada, des del punt de vista de l'oci, o des del punt de vista de l'estudi, o des del punt de vista de la reflexió... Per tant, totes aquestes són un poc les implicacions de posar la literatura dins, no?, d'un entorn com internet. Abans, Laura ho explicava ahir, abans tot això... Clar, hi havia les autores digitals que anaven amb el seu poema en un disquet i havies de posar el disquet en l'ordinador i llegir-lo. I ara molts disquets ja no funcionen. Però llegir-lo en internet és una miqueta diferent.
i amb el mòbil que te'l pots endur darrere, perquè clar, l'ordinador, no te'n vas amb l'ordinador al metro, i, però el mòbil i la tauleta sí. Per tant, una de les crítiques que feien a la literatura digital, no? És que en l'ordinador no te pots anar, com ho deien, a la banyera. La banyera. No pots anar a la banyera, a l'ordinador, a disfrutar de la lectura perquè te pots electrocutar. Però ara sí que pots anar amb l'iPad a la banyera, sense que pots electrocutar-te. I electrocutar-te feliçment. Experiències de lectura que són molt no, perquè com jo explica Laura, hi ha una certa prevenció sobre si tot això és literatura o no és literatura, o és una cosa bonica que fa llumenetes i és bonic, però no és seriós ni per a ensenyar-lo en classe, ni per a estudiar-lo, ni per a llegir-lo, però després quan ja vas llevant les capes superficials i veus que ahí n'hi ha molta feina, dius que és una cosa que val la pena. Jo, abans de llegir-vos un poquet de poema de Junives, però només mostrar-lo perquè el veieu, perquè estèticament és molt bonic, ja llegireu vosaltres, ara, sobretot a poc amb tranquil·litat, dir-vos que com a docent jo penso que també tenim un poc el deure de conèixer tot este món, perquè som els que hem d'alfabetitzar, ensenyar a llegir els nostres alumnes, perquè l'alfabetització no és una cosa que en les beceroles vas a la guarderia, te donen les lletres i ja s'ha acabat. L'alfabetització és un procés de llarg de tota la vida. A tota hora estem incorporant coses noves i aprenent a llegir-les. I en tot l'entorn digital tenim el deure, perquè si no, quina classe de ciutadans estem fent, que es posen una pantalla davant i no saben què vol dir aquesta foto, no saben què vol dir aquest color, no? Jo crec que això és fer un aprenentatge connectat amb la vida, perquè això en les escoles de xicotets sí que se fa més, i sí que és quan van a l'escola diuen quin horatge fa, i miren per la finestra i posen l'horatge, i estan un poc connectats en el que n'hi ha fora de classe. Però després anem passant la primària i anem a l'institut, i tot el que n'hi ha en classe és una altra cosa completament diferent del que n'hi ha fora de classe, i no pot ser això. Hem d'incorporar tot això, ensenyar-los a llegir-ho. Jo vaig fer una experiència amb els meus alumnes de quart d'ESO que no he pogut completar perquè vaig quedar embarassada i vaig tindre algunes complicacions i no vaig poder acabar la faena, però van fer una traducció d'una obra de literatura digital en anglès i la van traduir al valencià. I els meus alumnes són d'Elda, que són castellanoparlants, i ho van fer en companyia de la professora d'anglès. Ho van fer les dues, van fer algunes classes juntes i ells van en els ordinadors, van fer tota la traducció, que no està acabada, esperem que la podrem acabar en algun moment quan me torni a incorporar a les meves classes. I això va ser una experiència tan bona per a ells, i vam disfrutar tant, i ho vam fer tan bé, i jo quan van acabar la traducció els vaig mostrar el totxo de papers que havien fet i els vaig dir, tot això ho heu escrit vosaltres, tots van aplaudir perquè, clar, estaven entusiasmats. Però clar, això va suposar que jo vaig haver de parar el meu temari durant 2 setmanes i mitja, no vaig fer altra cosa que això, buscar l'aula d'informàtica. Clar, aquestes experiències tan bones per a l'escola tenen molts problemes a l'hora de posar-les en funcionament. I la meva companya d'anglès i jo ho vam passar molt bé, vam estar esperant a retrobar-nos perquè ja ara s'han anat als Estats Units a fer de profe allà, que ha tingut una beca d'aquestes que donen en comptagotes i l'ha guanyat. I jo sempre li dic, ara quan tornes farem alguna cosa, no?, amb els alumnes d'això que van començar. I clar, és que va ser una experiència d'aprenentatge. Els meus alumnes castellanoparlants, que no saben valencià, van traduir al valencià les obres des de l'anglès. I això li va donar un prestigi a l'assignatura de valencià que no podeu ni imaginar, perquè clar, estaven traduint directament i va ser una experiència molt bonica. Per tant, jo crec que això és el camí. El camí és incorporar-ho tot a la vida dels estudiants, no descartar el llibre o descartar el llibre de text. El llibre de text, el llibre de consulta, l'ordinador, el mòbil, sempre ensenyant-los a com se pot fer bé, no fer-se una selfie allà quan estan fent faena, però sí buscar en el diccionari, que el poden tindre en el mòbil i tot això. Res més, jo si voleu toque ara una miqueta ara el poema i vos dic, 4 anys, professora universitària, amb un bagatge cultural i literari molt gran,
i amb una experiència vital que podeu pensar d'una persona de 74 anys. El projecte Universe, ella té, ho he revisat avui, perquè sempre està fent coses, no? 15 obres tenia quan jo vaig estudiar-la per al llibre i ara en té 17. Vull dir, la dona no para d'investigar i de fer i d'incorporar tot allò que va descobrint o que és la seva idea. Són 17 obres de literatura, però té llibres en paper de poemes i té obres de literatura digital. Perquè realment tot, a veure si puc trobar la seva pàgina web perquè ho veureu molt clarament. Que veureu clarament. Sí. El que volia dir, sí, així tenia, així està. Que ho veureu en una imatge, aquesta senyora. És que la seva obra, tot això són les seves obres. És una obra, només. Només és una. Perquè ja en una imatge ho diu. És un film, la primera que va fer, la segona, però totes estan connectades. Té obres en paper i obres de literatura digital. El projecte Universe és un projecte que està en evolució. Primer va escriure el llibre, en paper, és un llibre... Trobes que tots els poemes que estan en la part digital són els del llibre. I tornes al llibre, perquè dius, així, què ha passat? N'hi ha alguna cosa que... Crec que... És que de vegades els... programetes no estan actualitzats, sinó ara sí. Sí. Crec que està carregant-se. I si no, pues ho mostraré. Sí, faré així, que tinc l'aplicació. Això és una de les coses que és una llàstima de la literatura digital, que sí. I cada paraula la toques i cada paraula fa un poemeta. Un poemeta, i quan vas a buscar-lo en el llibre veus que són tres versets d'un poema més llarg del llibre. I al final veus que tot està connectat. El llibre ella el fa com si fos una cosa tecnològica i la cosa tecnològica la fa com si fos una cosa tradicional, una cosa viva, una cosa antiga, perquè tot això del cel, de mirar el cel, de com passen les estacions, totes les constel·lacions tenen un significat. Aleshores tu tens la imatge de la constel·lació, què vol dir el nadador, què vol dir el fetus, què vol dir la granera, i tu clar, doncs, per a uns què vol dir la granera? La granera de la mestressa de casa, la granera de la bruixa, la granera d'una llegenda. Tots aquests significats, has de llegir la imatge, has de llegir les paraules, la parauleta de cada estrella que forma la constel·lació i els tres versets de cada paraula de la constel·lació. Per tant, són moltes capes de lectura que van afegint significats i que estan prenyades, com dia l'obra de literatura, que tenen molts referents. Jo només he fet una aproximació a aquest poema, perquè clar, per a llegir tot, cada constel·lació amb tots els poemes, però ha sigut molt interessant perquè ella demostra que el llibre és una tecnologia, que el llibre es pot organitzar tecnològicament. Ella munta tots els poemes seguint els números del sistema binari i t'està donant un missatge en codi 0 i 1. I després que la pàgina web es pot comportar també molt humanament, molt tradicionalment i molt antigament, perquè així estan totes les implicacions antigues dels oracles, del pas de les estacions, del cel, etc. Per tant, això és la literatura digital i algunes obres més que les teniu referenciades així. Jo per la meva part no afegiré res més i donar-vos les gràcies a tots per haver-me acompanyat i moltes gràcies.